El setè SAC és les sessions de Sabadell amb coneixement, que com recordeu els que heu vingut altres vegades, són sessions en principi molt curtes, de 30 a 35 minuts, en el qual intentem exposar, el ponent exposa un tema de terrible utilitat. Vam començar, alguns dels assistents van ser ponents de les primeres sessions, sobre plaques fotovoltaiques, sobre intercanvis de joves estudiants. Hem fet xerrades sobre molts temes, però el d'avui ens sembla sumament interessant. Tenim la sort de comptar amb en Joan Manel Menéndez, que és una persona que entén molt sobre la matèria, és advocat d'aquí a Sabadell i que a més farà una exposició molt amena, us ho garanteixo. Tots els dubtes que tingueu, l'exposició que fa està preparada perquè vosaltres, a partir de la seva presentació, formuleu les preguntes i consultes que vulgueu. Qualsevol idea que tingueu també us agrairem que ens ho aneu dient aquí a l'acadèmia i també recordar que gràcies també a l'activitat dels socis de l'acadèmia podem fer aquestes sessions. Per tant, si hi ha algú que se'n vol fer membre, doncs també és d'agrair. Sense més preludis, Joan Manel, quan vulguis, moltíssimes gràcies. Bé, endavant, primer de tot, moltes gràcies per haver vingut. Això demostra una vegada més que nosaltres continuem la tradició urbanista. Els romans tenien verdadera obsessió per la propietat privada. Recordeu que eren amos de la seva terra des del centre de la terra fins al límit del cel. Tot el que hi havia era seu. S'acabó. I clar, el problema que tenien era, i després de mort, això qui ho governa? I aquesta era... Marx no hagués tingut res a pelar a Roma, però vamos, ni per casualitat, a la que hagués obert la boca se l'haguessin carregat. Bé, doncs d'aquí ve el testament. Si hi ha algun lingüista a la sala, li demanaré que es contingui i no tregui la navalla perquè faré alguna traducció macarrònica, ja us ho faig avinent. Testament, testatio mentis, molt ràpid, Testatio, us sona? Atestado, atestado judicial, atestado de la policía, atestado de la gente de seguros. Es decir, alguien que pone por escrito, haciendo de testigo, de testigo, lo que ve, lo que oye, lo que le dicen, lo que pasa. Pues, testatio mentis. Lo que yo decido, lo escribo. Ja està, hem fet testament. Clar, això s'ha anat complicant, perquè la societat ha anat evolucionant i el que al principi